Res, un honor donar-vos la benvinguda a la inauguració d'aquest nou centre d'automoció dedicat a la venda de vehicles de segona mà. Gairebé 3.000 metres d'exposició, posem a disposició dels clients una àmplia selecció de vehicles matriculats, gairebé amb un centenar de vehicles. Amb la voluntat d'oferir sempre qualitat, confiança i un bon servei. Aquest projecte naix amb il·lusió i amb el compromís de convertir-se en un punt de referència del sector. M'agradaria també donar les gràcies al meu equip, fonamental per portar a terme aquest projecte. En especial menció al nostre director d'orquestra, el senyor Enric Santagana, que el faré vindre aquí amb mi, sisplau. Però també fan falta els músics que l'ajudaran per vendre tots aquests cotxes que tenim. Jesús, Jordi, que la nostra nova incorporació, el José, si avui celebrem aquesta inauguració amb la música en directe de la banda de Jonàs i acompanyant al càtering també a Miona Evans, que segurament gaudireu durant aquest event. Benvinguts i moltes gràcies a tots.